La tan reclamada rotonda d'accés a la urbanització de Can Valls de Caldes de Montbui serà una realitat el 2025. Després d'anys de reivindicacions tant de veïns de la zona com de l'Ajuntament, la Generalitat invertirà 9 milions d'euros per millorar la seguretat d'aquesta carretera, la C-59, que al seu pas per Can Valls acumula una mitjana de 5 víctimes mortals cada any. En aquest punt s'hi construirà una nova rotonda que pretén pacificar el trànsit dels 4.000 vehicles que hi circulen cada dia. Sí, aquests 9 milions d'euros són una inversió molt destacable i molt rellevant. Era evident que la C-59 tenia problemes de congestió, era evident que hi havia problemes de seguretat. Més enllà de l'actuació a l'accés de Can Valls, Territori construirà una nova rotonda a l'accés sud del nucli urbà de Caldes. Per millorar el transport públic en aquesta via, s'incorporarà un carril bus per sentit, que unirà els municipis de la Riera de Caldes fins a la nova rotonda de Can Valls. Estem treballant en un projecte de 13 BRKs a tot el país, en tenim 6 que són els que estan més avançats, són projectes que hauran d'estar licitats abans de final d'aquest any i en execució durant abans de l'any 25. També s'obrirà una nova via per ciclistes i vianants. El Departament de Territori espera que carrils busos com aquest permetin treure 1 milió de vehicles l'any i estalviar 2 milions d'hores anuals als usuaris de vies d'alta congestió, com és el cas de la C-59.